estàs? Molt bé, i tu? Com va tot? Hola. I els estudis? Pues així estem. Ah, que sí? Ja m'agrada. Bueno, adeu. Estic així, amor. ¿Por qué ya estás así? Què te ¿No passa? has visto el WhatsApp? ¿Qué, porfa? Un amic meu. ¿Un amic teu? T'està parlant de reina? Quina tonteria és això? Un amic teu? Jo a les meus amigues no es trata de reines. ¿Qué me dices? Te ponga ya, mucha selva.